Hola, el tema d'avui que he triat és el de l'assertivitat, una altra paraula com el rapport o el de la resiliència. Avui he triat el de l'assertivitat. És una actitud de respecte a un mateix i als demés a la vegada. O sigui, respectant el que tu vols i respectant el dels demés, el que volen els demés, pots ser, és la forma de ser assertiu. Com aconseguir-ho? I per a què? Com aconseguir-ho? Jo tinc un sistema d'entrenament de l'actitud assertiva. Consta de tres parts, diguem. Una part millora l'autoestima, una altra part ajuda a organitzar-se millor, a planificar reptes, metes a curt, a mitjà i a llarg plaç. I la tercera part és que se fa a la vegada que les altres dos, és la de millorar els recursos, augmentar la teua, diguem, les teues capacitats per aconseguir ser assertiva. L'assertivitat, com he dit, és una actitud de respecte a un mateix i als demés a la vegada. Aquesta actitud, diguem que és un equilibri entre ser una persona agressiva, de que només te preocupes per tu, per lo que tu penses i no dones en compte les limitacions o les limitacions que te fiquen els demés o les necessitats que tinguin altres. Això seria ser una persona en actitud agressiva. I en l'altre costat estarien les persones en l'actitud passiva. Una actitud en la que no mires per tu i simplement fas el que te diuen els demés que tens que fer i no t'escoltes a te mateixa o no te dones el suficient crèdit. La majoria de persones que arriben a la consulta són persones d'este tipus, que tenen una actitud més passiva i s'han cansat. S'han donat compte que aixina només s'emporten decepcions, que acaben per esperar massa de les persones a les que han ajudat i realment aquestes persones fan la seva vida. Se troben acaben seguint la persona comodí, que estan per a tots, però després cada un fa la seva vida. I perquè, clar, la gent que les demana ajuda sol ser gent molt ocupada, que després, quan ella necessita alguna cosa, no més segur és que no vaig a poder ajudar-la perquè no tinc temps. Per tant, passen de tindre una actitud passiva a tindre una actitud agressiva, ficant-se, renegant, enfadant-se en les altres persones, diguent-los que són uns egoistes, que, per tant, tampoc és plan, no? Passar una actitud agressiva. Però, al passar una actitud agressiva és quan diuen vaig a mirar per mi i busquen un psicòleg. El canvi ha de ser d'un mateix. Jo he tingut casos de gent que ha vingut i no ha tornat perquè ve preguntant com pot canviar a altra persona, com pot canviar al seu fill, a la seva filla, o com pot canviar a la seva parella. No, lo siento. Jo no puc canviar a ningú. És la persona és la que, si vol canviar, és la que té que fer l'esforç. Jo simplement l'acompanye, l'ajude, li done les ferramentes per a que canvi, però és ella la que fa l'esforç. Els psicòlegs no tenim la pastilleta màgica per a fer aquest canvi possible. És així. Això és l'entrenament en actitud assertiva. Resumint, l'actitud assertiva és una actitud de respecte a un mateix i als demés a la vegada. És una actitud que s'entrena, se pot millorar i la veritat és que val la pena ser assertiva. Vinga, un beset. Adéu.